en el final de Paco, en la nostra defensa pel municipalisme, que és evident que ho hem fet sempre perquè hem defès que l'Ajuntament és l'administració més propera i, per tant, l'administració més qualificada per atendre a tots els veïns i veïnes. Però per això sempre hem defès una modificació de la llei de règim local i el que preteníem i el que demanàvem eren ajuntaments amb més competències i pressupost amb més finançament. Això no ve d'ara, la responsabilitat no és exclusivament del Partit Popular perquè la legislatura passada estava el Partit Socialista governant i mentre estigué de Zapatero governant, Izquierda Unida va negociar una llei de règim local que a punt ja de passar-la al Congrés per a votar-la, la tancaren en un calaix i se queda ahí. Crec que per a parlar de la llei de règim local, crec que millor hem de fer un repàs cronològic des que el Partit Popular ha entrat a governar en el govern central, perquè no és exclusivament la llei de règim local, totes les intervencions als ajuntaments, com ja anomena Paco, en el tema del pla d'ajust. Però quan arriba el Partit Popular sembla que en compte d'alcaldes teníem a Montoro d'alcalde. El Montoro, el ministre d'Hisenda, va ser l'alcalde de tots els ajuntaments, perquè tot el que passa en un ajuntament ho ha decidit abans el seu ministeri, fins i tot els pressupostos, com bé has explicat. Començaren, recordeu, aquells divendres que tot el món s'esperava després de la roda de premsa dels Consells de Ministres en el susto de veure què anaven a aprovar este divendres. Començaren en un Real Decret, que no sé si el recordareu, era el 2011, que obligaren a tots els ajuntaments a augmentar l'IBI segons el cadastre i segons l'actualització d'ell. Havien acabat una campanya electoral en la que havien estat prometent que no anaven a augmentar els impostos i el primer que fan és obligar a tots els ajuntaments a augmentar l'IBI. I aquest mateix Real Decret portava una altra mesura que era la supressió de les pagues extra de tots els treballadors públics. Mentre pensàvem que aquest percentatge de pressupost que no anava a gastar-se en el que eren els salaris dels treballadors anava a invertir-se en un programa en bolses de treball, en serveis socials, el que decidirà la corporació, resulta que Montoro envia una circular a tots els ajuntaments dient que aquests diners s'han d'immobilitzar per en un futur per a invertir-lo en un pla de pensions dels treballadors. Després s'aprova un altre Real Decret, que és el 4/2012, que este sí que és el que anomena Paco, que és el famós pla d'ajust. En aquell moment digueren que els ajuntaments tenien un munt de factures que no s'havien pagat, que els proveïdors tal, que no sé quantos. Llavors decideixen que tots els ajuntaments tenen una data límit per a ficar les factures impagades damunt de la taula. El que no diuen és perquè no s'han pagat aquestes factures, i això és important. Els ajuntaments tenen tant de deute o tenien tantes factures impagades i evidentment per la mala gestió de molts alcaldes, però sobretot pel mal finançament de tots els ajuntaments. És l'administració més mal finançada i pràcticament que més atén. I sobretot pels impagaments de la Generalitat Valenciana. La majoria d'ajuntaments tenen un munt de subvencions aprovades des del 2008 que no estan cobrant, però que estan avançant a tots els proveïdors. Llavors Montoro el que diu és que el que no vos ha pagat el Consell, fiqueu-ho damunt la taula i aproveu un pla d'ajust que en un principi ni tan sols tenia que aprovar la corporació, sinó que havia de ser una proposta dels interventors en el que explicaven com s'anaven a pagar aquestes factures i, a més, en quins diners i a canvi de què. A canvi de què significava que si algun servei públic era deficitari, sols n'hi havia dues opcions. O augmentaven la tassa als veïns i veïnes per a que el servei se mantinguera, o per un altre costat el servei desapareixia. Tot això, l'objectiu evidentment ens condueix a la privatització de molts serveis públics. Hi ha moltes empreses que estan a l'espera per a poder començar a gestionar en molts ajuntaments. Així ja sé que tenim un munt de serveis privatitzats, la gestió del FEM, la gestió de l'aigua, però de les coses més absurdes que he sentit fins ara és la privatització de cementeris, i ja n'hi ha. I cementeris propietat dels ajuntaments que estan gestionant empreses. Continuem de reformes i comencen a anunciar que la següent reforma va ser la reducció del número de regidors en un 30%. A més, això al principi se ve com que va en companyia de la llei de règim local, el qual és mentida, perquè a més això està en la LOREG
i no té res que veure en la llei de règim local. Però entonces el que diuen és que tots els regidors són un cost per a tots els ajuntaments, quan la reducció d'aquest 30% és precisament els regidors que no tenen ningú salari. I que, a més, això l'únic que perjudica, ells són conscients, perjudica els grups minoritaris i va reforçar el bipartidisme. El missatge del Partit Popular en aquest cas recorda 3 temps on els alcaldes eren els caciques, perquè la gent que se dedicava a la política era la gent que tenia diners. La nostra proposta, i a més Izquierda Unida ja ho va fer en el seu moment en el Congrés, era reglamentar els salaris i eliminar privilegis i evitar sobretot alguns salaris desorbitats d'alguns alcaldes que, per cert, no n'hi ha ningú d'Izquierda Unida. I nosaltres tenim un portal de transparència on podeu tots veure que és el que cobren els alcaldes d'Esquerra Unida i no tots cobren un salari, alguns simplement cobren assistències. Però ja us dic que això no anem a reduir el dèficit ni és la solució per a que tots els ajuntaments puguin gestionar l'administració. I ara el pitjor de tot és que el 15 de febrer el Consell de Ministres va anunciar un informe que titulava la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local, que és esta la que pretén modificar la llei de règim local. I diu literalment que es clarifiquen per primera vegada les competències municipals per llei, eliminant duplicitats i competències impròpies, quan el problema real és el mal finançament dels ajuntaments i no n'hi ha duplicitats de competències. Primera, i a més en el País Valencià ho sabem perfectament, és perquè els ajuntaments han anat adquirint competències impròpies exclusivament per la deixadesa d'altres administracions. La Conselleria ha deixat d'atendre els col·legis, ha deixat d'atendre qualsevol coneixedor a una persona que està afectada per la llei de la dependència i que primer s'ha mort que ha cobrat el que li tocava. I tot això, l'únic objectiu que tenen és reduir al mínim l'expressió de l'administració local. El problema de tot això és que ara estan barrejant en que van a eliminar competències compartides, diuen al principi, i parlen de sanitat, parlen d'educació i parlen de vivenda. No sé si heu llegit fa poc algun col·legi que ha caigut la paret o algun col·legi que ha caigut una persiana d'una finestra al pati, avui mateixa, i això és perquè la Conselleria d'Educació fa molt de temps que ha deixat d'invertir en tota l'escola pública i al mateix temps està privilegiant a les escoles privades. I fins ara els ajuntaments ens estan fent càrrec de totes aquestes coses dins de les limitacions dels propis ajuntaments. Després penseu totes les escoletes infantils municipals que fins ara han sigut propietat, estan gestionades i a més en plantilla pròpia de tots els ajuntaments i que ara passaran a mans de la Conselleria. Ara entendreu que la Conselleria, si no fa el que li toca o no està fent el que li toca, no va assumir totes ni aquestes escoles ni tots aquests serveis que ara de colp se transferiran a la mateixa Conselleria o a la Diputació perquè així no ho diu la llei. I segurament el pitjor de tot serà com va afectar els serveis socials de l'Ajuntament. Diu que es redueix a l'avaluació d'informació. Quan abans, en la llei de règim local, el que estipulava era la prestació dels serveis socials i de promoció i de reinserció social. L'exemple que he ficat, si han sigut incapaços de desenvolupar la llei de la dependència, que a més és competència de la Conselleria, què van a fer ara? Què van a fer en tots els equips base, què van a fer en l'ajuda a domicili, què va passar en tota la gent que necessita dels serveis socials. I penseu que una persona que té qualsevol necessitat no se'n va a la Conselleria a queixar-se, va al seu ajuntament perquè necessita que allí l'atenguin i que li resolguen els seus problemes. Ni se'n va a la Conselleria i evidentment ni se'n va al Ministeri. Estos serveis que fins ara es donaven des dels ajuntaments ara passaran, hi haurà com una jerarquia d'ajuntaments, perquè aquells ajuntaments menors de 20.000 habitants van a perdre tota la majoria de serveis en favor de la Diputació. És a dir, van a perdre els serveis en favor d'una Diputació que no hem elegit nosaltres directament. Jo visc en un municipi on governa Esquerra Unida i resulta que jo que he votat d'Esquerra Unida i que l'alcalde del meu poble és d'Esquerra Unida,
el qui gestionarà i el qui decidirà quins són els serveis que necessita el meu poble serà un del Partit Popular, perquè són els que estan en la Diputació. Això el que estan fent és usurpar la capacitat política que tenien els nostres regidors i de gestió de tots els ajuntaments. Entre tantes coses, també van a eliminar les mancomunitats. Les mancomunitats és l'entitat supramunicipal que donava peu que els ajuntaments menuts pogueren gestionar els serveis i que tot el món poguera tenir aquest servei i a un cost menor. En aquesta llei s'elimina. Després el que he dit és que se van a fer com una espècie d'estratificació d'ajuntaments on segons la població que tindràs dret a gestionar els serveis o no tindràs dret a gestionar directament els teus serveis. L'impacte al País Valencià, per a que vegeu que no estem parlant de 4 municipis. En el País Valencià hi ha 542 municipis. 478 són menors de 20.000 habitants. Això vol dir un 88% aproximadament. La resta seran els únics que tindran dret a gestionar directament els seus serveis. Després, menors de 5.000 habitants són 384 municipis, un 71%, que podran ser intervinguts fins que complisquen l'objectiu d'estabilitat pressupostària que mana Montoro. Com hem dit abans, des d'Esquerra Unida sempre hem defès l'administració local com la més eficient, democràtica i la més propera a la ciutadania. Reduint aquests serveis i les competències de l'Ajuntament no anem a aconseguir abaratir la gestió, sinó entorpir la gestió en els municipis i això va afectar directament a tots els nostres veïns. A més, com també has nomenat, el Partit Popular pretén canviar el concepte territorial de l'Estat vulnerant el principi d'autonomia local que està reconegut per la nostra Constitució espanyola. O sigui que volem ajuntaments amb més competències però també amb més finançament. Vaig acabar traient un eslògan del Partit Comunista en l'any 79 que deia, recordeu, quita un cacique i pon un alcalde, perquè ara en el Partit Popular hem tornat a quita un alcalde i pon un cacique. Just al revés. Gràcies.